Bueno, Roger, teniu dues oportunitats per poder sentenciar la Lliga, aquest diumenge davant del Club de Campo, si no a Barcelona contra el Polo, i depeneu de vosaltres mateixos. A priori, no sé, ho teniu bé, el que passa que són dos rivals també molt complicats. Home, una lectura és aquesta, l'altra lectura és que el Polo també depèn d'ells mateixos, no? És a dir, si el Polo fa els deures, guanya el camp de l'Egara i ens guanya a nosaltres al seu camp, doncs ha guanyat la Lliga. Per tant, penso que tota aquesta gent que diu que l'Atlètic ja ho tenim fet no estic gens d'acord, ni molt menys, encara ens queda moltíssim. Sabem que diumenge ens ve el Club de Campo, que és un rival on els últims anys hem tingut màxima competència amb ells i que lògicament doncs, voldran fer amb tota lògica doncs, un partit al màxim de competit amb nosaltres, i llavors doncs, el camp del Polo on serà un cara o creu entre els dos equips, un Polo doncs, que no hem d'oblidar doncs, que té un equip i ha fet un equip per guanyar la Lliga també, per tant aniran a totes, sense cap mena de dubte. Aquest diumenge preveus un rival relaxat o ferit per lo que va passar el diumenge passat a Barcelona? Home, si un equip amb la plantilla i l'estaf que té el Club de Campo doncs, ve relaxat, doncs tenen un problema, està clar, perquè és un equip, doncs, no oblidem, un tant per cent molt alt és jugadors fitxats, jugadors i entrenadors que es dediquen a això, i ells doncs, els hi ha funcionat molt bé, també han guanyat altres competicions, l'any passat ens van eliminar la Iaquela, i tinc claríssim, i més coneixent els jugadors i la gent d'allà, doncs, que no vindran aquí a passejar-se, i és lo lògic, vindran aquí a guanyar-nos, igual que faríem nosaltres si anéssim al seu camp, vull dir que ni molt menys m'espero un club de campo que jugui mig gas. Està clar que vosaltres guanyant esteu molt pendents del que passi al Pla del Bonaire. Esperes, entre cometes, ajuda veïnal o esperes un Polo que realment podrà solventar plàcidament aquest partit? Home, nosaltres tenim la sort de tenir aquest coixí de 2 punts. Aquest coixí l'hem aconseguit, entre altres partits, doncs, guanyant 3-7 al camp de l'Egara, i tinc clar doncs, que el Polo, si vol guanyar la Lliga, ha de guanyar el camp de l'Egara. Per tant, si amb una balança poso el que es juga un equip i el que es juga l'altre, tinc clar que el Polo doncs, és el clar favorit. Tot i així, suposo que l'Egara doncs, té a 3 setmanes vista una Copa del Rei, que voldran preparar-la el millor possible, però ja et dic, nosaltres no volem fixar-nos en aquest partit, tenim la sort, doncs, com et deia abans, que depenem de nosaltres, i per tant nosaltres hem de guanyar el Club de Campo i anar al camp del Polo on el màxim de resultats possibles ens siguin favorables. Si punxem, perdem algun punt amb el Club de Campo, doncs llavors ja no tindrem tantes opcions a favor nostre. Però no veus factible poder sentenciar la Lliga aquest cap de setmana? Ho dic perquè vosaltres a Can Sales teniu l'afició del vostre costat, la catedral, en canvi a l'Egara no s'hi juga res i el Polo potser pot sortir una miqueta pressionat, o no? Sí, però ja et dic, jo penso que em poso una mica a la pell dels dos equips i tinc clar doncs, que el Polo és el que s'hi juga tot, el que si vol guanyar la Lliga ha de guanyar en aquell camp, i dubto molt doncs, que perdin algun punt. Ara, si el perden, doncs fantàstic per nosaltres, benvingut sempre i quan nosaltres guanyem. Ara bé, no vull entrar en si l'Egara sortirà a guanyar, si no sortirà a guanyar, cadascú fa el que creu que ha de fer, nosaltres farem la nostra feina i el que facin els altres, com et dic, no és la nostra feina, ni molt menys hem de posar-nos a opinar si es deixaran guanyar, si no es deixaran guanyar. Jo penso que cadascú és amo dels seus actes. Un altre dels despropòsits d'aquesta Lliga és que s'arriba a aquesta penúltima jornada, a priori, avui dimecres, sense unificació d'horaris, en la qual cosa vosaltres jugareu mitja hora abans que l'Egara Polo. Això, què n'opines? Bé, és una mica el xou del hoquei, no? És el que hi ha, nosaltres ens toca jugar a 12:30, l'Egara Polo és a la 1, doncs, bueno, es tracta doncs, que els que són aficionats doncs, poden anar a veure un partit i després anar a veure un tros de l'altre. Però vaja, és cert que és una mica sembla de broma, no? Que en partits d'aquests, 2 jornades del final, no juguem tots a la mateixa hora, però vaja, penso que són coses que la direcció de la Federació Espanyola ha d'anar veient, s'ha d'anar apuntant i amb els anys següents doncs, anar-ho millorant. El que passa que a vegades són coses que es van repetint i no veus millora, però bueno, espero que entre tots ho sapiguem gestionar millor els propers anys. Com està la plantilla de cara a afrontar el partit de diumenge? Home, doncs molt bé, la veritat. Venim d'un 1-4 al camp de la Complu, que és un camp molt complicat, i de jugar penso que molt bé, i aquesta setmana doncs, hem entrenat molt bé, l'equip està molt concentrat i sobretot amb moltes ganes de reeditar un títol. L'equip és conscient, i aquest any encara més, que hem tingut moltes dificultats, hi ha hagut l'aturada per la selecció, nosaltres tenim molts jugadors a la selecció, hem pogut entrenar molt poc junts, venim de la garrotada del Blumenthal, que vulguis que no, va ferir l'orgull de l'equip, i els jugadors tenen moltíssimes ganes de tornar a ser campions de Lliga, i espero que amb això i jugant bé en tinguem prou per tornar a guanyar. Pot pagar els plats trencats al Club de Campo o esperes una batalla, un duel tens a la gespa? Home, un Atlètic Club de Campo, un Club de Campo Atlètic sempre és un partit molt tens. No hi ha ni molt menys joc brut, però els dos equips
pel que implica cada un, doncs intentem jugar les nostres armes, intentem vèncer l'altre sense compassió, no? I sempre ha sigut així, i per sort sempre ha sigut així. Penso que és un valor molt important dels dos equips i estic segur que aquest diumenge, tot i que ells ja no tinguin opcions a la Lliga, doncs serà un altre partit on per ells serà molt important de guanyar a l'Atlètic i per nosaltres és molt important de guanyar a un equip, a una superplantilla com el Club de Campo.